Juegue, ponle, ponle, sí señor, yo cabra, ponle, que nada, que no tengan tenido un micro antes, que este señor lo barre. Lady, how are you? Senyora, que pot ficar una mica els bombos? Que pot fer percussió? Let's go to the stage. Aquí tenemos a Ousmane Dembélé. Quina marxa? Ja està, ja està. Antes de jugar la segunda parte contra Mira aquest senyor, aquest pare de l'anorat vermell, Lucas Manso. M'encanta. Et pots posar dret, pare. Que et pots posar dret, pare. Vinga, vinga, sí senyor. Dóna-li, dóna-li. Ahí està. Oh, wow, aquest senyor. Sí senyor, quina energia. Brutal. Vinga, aquest altre senyor. De pie, de pie. Molt bé, molt bé. Ens agrada molt l'estil d'aquest senyor. I la pilota, i la pilota. Mira, la senyora del barret. Una mica la pilota, la senyora del barret. Yes, my dear, with your hands, con la cabeza. Molt bé, ben picat tot això. Ben picat tot això. Molt bé. Som de passos una mica més, o no? No, una miqueta més, clar que sí. Vinga, vinga, vinga. Ho piquem per una banda. Aquest senyor, hola, hola, molt bé, molt bé. No marxis, no marxis. Sigue, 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 sigue. I la noia. Molt bé, molt bé. Aquest noi és el que ho feia més de tot, eh? Aquest de l'anorat blanc. Hola, molt bé. Aquest, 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 sí senyor. Molt bé, aquí control, l'Espanya. Cap a l'altra banda. Molt bé. Ahí lo tenéis, calentando antes de jugar contra el Betis, la segunda parte. Estem jugant amb la nostra pròpia amb la pilota. A veure, a veure, vuita, vuita. Va, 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 vuita, vuita. Amb el cap, molt bé. Bueno, no sé exactament quina tècnica és aquesta, però la controla. Va, va, el pare vermell, el pare vermell. Posa dret, posa dret. Sí, senyor. És molt gran aquest pare, una mica de cintura. Molt bé, un aplaudiment abans, encanta aquest pare. Vinga, va, aquest senyor també, com que això de pie, de pie, de pie. Guarda d'una banda. Ja hi és. Molt bé, tots dos. La noia mòbil. Vinga, va, quina està dit per aquí, a veure qui ho prova, això. Vinga, va, vinga, va, aquesta parella. Ben jugat això, ben jugat. Home, aquest senyor de la caputxa. Ei, fins aquí. Que acaba el nostre pancamp. Estem a punt de començar la segona part. Molta sort, molta sort. Barça, un aplaudiment. Som-hi, soroll. Soroll, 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 soroll.